Ja hem arribat al mes d'octubre I ens trobem als últims dies de barema al Penedès. Estem entrant raïm en la plena maduresa, seleccionat a la vinya manualment. El primer procés d'entrada al celler consisteix en el derrapat, que és la separació del gra de la rapa. A continuació, passa per una taula de selecció automàtica que ens separa els trossets petits de rapa, així com els grans verds I les panses. I posteriorment, de manera manual, aconseguim la millor matèria prima per tal d'obtenir un gran vi que expressi el nom de Penedès. La part final del procés, abans d'entrar el raïm al dipòsit, consisteix en un lleuger aixafat del gra que de manera molt suau ens permet extreure tot el most que porta dins.